Avui coneixerem l'escola de l'Hospitalet que obté resultats excel·lents amb un mètode innovador. És el centre públic Joaquim Ruyra, on s'hi fan classes més curtes i participatives, gràcies a un projecte en què s'han implicat professors, pares i alumnes. Té dos objectius bàsics, que és alta intensitat en els aprenentatges, per tant, molta competència, i un aprenentatge absolutament solidari. Avui, el dia en què acaba el Saló de l'Ensenyament, ens hem volgut fixar en una escola molt singular. Aplica un mètode educatiu innovador i amb excel·lents resultats, i això que no ho té fàcil perquè el 92% dels seus alumnes són estrangers i pràcticament tots reben una beca menjador. Parlem de l'escola pública Joaquim Ruyra, a l'Hospitalet de Llobregat. A les aules del Joaquim Ruyra, els professors no demanen silenci. Els alumnes es divideixen en 4 equips i els integrants han de treballar junts per resoldre una activitat. Un quadrado així i ja està. Tots ens ajudem i ens expliquem les coses que no entenguem. Cada grup té 20 minuts per fer l'exercici. A partir dels 20 minuts hi ha alumnes que es comencen a desconnectar i ja no és tan productiva allò que s'està treballant. Després rotaran per fer les activitats restants. Així funcionen el 60% de les seves classes. A més del tutor, hi ha altres adults a l'aula. Pares, exalumnes o gent del barri fan de voluntaris. Estoy vigilando, ayudando un poquito. Me dan un cariño, me siento maravilloso aquí. El sistema del Joaquim Ruyra s'anomena comunitat d'aprenentatge. Seria, bàsicament, obrir l'escola al barri i que el barri faci seva l'escola. Treballem conjuntament, pensem que l'educació de tots els nanos és una responsabilitat compartida. El mètode funciona. A Catalunya, la mitjana d'estudiants amb nivell alt en matemàtiques és del 30%. En aquesta escola, el percentatge es duplica. El canvi de xip el que ajuda a generar és un increment de l'estímul, sobretot en contextos desafavorits, on sovint també es veu que l'escola com una etapa obligatòria a la qual no se li troba cap significat. Un projecte que dona bons resultats en escoles d'alta complexitat. Hi ha una millora amb la cohesió social del centre, amb les famílies, amb el treball amb els alumnes i millora en alguns aspectes dels seus resultats educatius, sobretot en l'àrea de matemàtiques. A Catalunya hi ha 40 centres que treballen com a comunitats d'aprenentatge.